Més enllà d'aquesta novetat, a la Festa Gran de Bigues no hi faltaran els actes més tradicionals, de manera que hi tornarà a haver l'encesa de la foguera de Sant Pere, el sopar jove, els espectacles d'animació infantil o els tradicionals versots i el correfoc. També hi haurà gitanes, el Ball de la Lluva i animació infantil, entre d'altres. Com cada any, l'Espai Jove de Can Vedell estarà organitzat al 100% per i per a persones joves. Sí, correcte. Festa Major de Bigues i Festa Major de Riells és aquell moment en què es fusionen joventut i cultura, perquè tenim un objectiu comú i és que tota la ciutadania s'ho passi bé durant la Festa Major. A mi em toca la part jove, que sempre està en un espai diferenciat, que des de l'any passat ja no és el parc de Can Vedell, que es va quedar molt petit, ara és el propi carrer de Can Vedell. L'any passat va funcionar perfectament i es consolidarà aquí, aquí ho farem sempre. Bueno, nosaltres procurem, tot i que la Festa Major és global, és per tothom, per totes les edats, tenir un espai diferenciat per joves, on ells es puguin sentir realitzats amb la seva, amb el seu model de festa. Tot i que poden baixar també a la plaça Miquel Bosch i per tant, amb tothom, però tenen el seu espai propi, on ells escollen la música, on ells escollen els actes que volen fer. Entre d'altres, incorporem activitats de pressupostos participatius, com el sopar jove, com el karaoke, que són activitats que proposen